¿Cuántos años tienes? 79. ¿79? 79. Us explico 3 històries. Primera història. Diada de Sant Jordi. Totes les parades de llibres reclamant que necessitem que ajudem a la supervivència de la llengua catalana. S'acaba aquesta passejada, entrem en un restaurant, demanem la carta, està en llengües no catalanes, demanem la carta en català, no hi és, i demano el full de reclamacions. Segona història. Ens demanen que treballem per la supervivència del català. A la finca on visc, la conserge és llatinoamericana. Me li encaro i li dic: Carolina, els que parlem català ens han manat que ajudem a que sobrevisqui, a que l'utilitzem. Jo des d'ara et parlaré en català. No serà un gest d'hostilitat, al contrari, no és que no em caiguis bé, és perquè m'hi caus. Per això, si no m'entens, ja t'ajudaré. La realitat és que no entén res i que l'haig d'ajudar massa, però ella ja no ho veu com un gest d'intolerància, sinó al contrari, de cordialitat. La tercera història és aquella per la qual m'han demanat que faci aquest vídeo. Molts ja l'heu vist. Se m'acosta un entrevistador, em pregunta en castellà, li contesto en català, immediatament ell em canvia a català perquè n'és, i això es difon per TikTok. En fi, doncs així és com aquí caic, aquí m'aixeco, jo mantinc el català.